El poeta i rapsor de Berguedà, Toni Gol, va ser l'encarregat de presentar el seu amic i poeta Vicenç Zumajo en la posada de llarg del seu nou recull de poemes, Elements, a la llibreria Sense Paraules de Berga dissabte, plena de gom a gom per l'ocasió. Vicenç Zumajo, impulsor del col·lectiu d'escriptors i poetes Calamars en Tinta i d'iniciatives per donar a conèixer i popularitzar la poesia com el Festival Anual de Gironella, ha tornat als seus orígens poètics amb el seu llibre Elements, el qual gira al voltant de les emocions. El mateix autor el compara amb el seu primer treball, Cendra. Elements és això, una mica el que explicava aquí amb la presentació, que era un retorn al meu estil poètic, que havia abandonat una mica perquè havia estat fent uns llibres que eren una mica un joc de paraules, i aquest Elements és tornar al primer poemari que vaig publicar, que era Cendra, i és una mica un fet interior, un assaig de búsqueda interior, no? És això, l'Elements. L'he volgut distribuir en quatre apartats, que són els quatre elements, per això el nom del títol, i cada element representa una emoció. Cada element representa una emoció, la ira, la passió, la solitud i la nostàlgia. A la presentació del seu nou treball van acompanyar el poeta berguedà cares conegudes del món cultural i literat del Berguedà, a més del públic que omplia la sala central de la llibreria. Zumajo va recitar alguns versos dels seus treballs. Busco l'illa per ancorar-me, per reposar sobre la seva sorra, abandonat com les restes d'un naufragi. No, no hi ha més solitud que això, no? Ser a sobre d'una illa deserta amb les restes d'un naufragi. Zumajo també es va referir al Pla Nacional de la Lectura que impulsa el govern català i va reivindicar la poesia com una lectura emocional i rica en vocabulari. Penso que la poesia és necessària, és comunicació, a més d'una forma interior, que és la búsqueda del jo, no? De l'un mateix. La poesia, i sobretot en català, és donar una versatilitat a la llengua i buscar el que és l'expressió lingüística a través de la poesia. Zumajo va regalar a tothom qui va demanar-li la signatura uns gravats fets per ell mateix de manera artesanal amb els símbols dels quatre elements: aigua, aire, foc i terra.